Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts al programa d'informació esportiva que els portem dia rere dia amb la informació més objectiva del nostre esport per a informar-los de tot el que està passant. Avui, com sempre i com cada dimarts, anem a parlar de bàsquet, de la victòria aplastant del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, 54-80 front al Carolina. És una victòria que a priori entrava dins dels plans, evidentment, i que s'havia d'aconseguir i es va aconseguir. També parlarem de l'Oliva, del Tavernes, del Xeraco, tant en els seus equips masculins com femenins. Així, pues, que comence Fem Esport. I el primer Units pel Bàsquet Gandia aconseguia vèncer este cap de setmana de forma aplastant front al Carolines d'Alacant, 54-80, en un partit on, a priori, la victòria era més que esperada, s'havia d'aconseguir, es va aconseguir, però cert és que hi havia dos baixes importants, sobretot una d'elles, la d'Alejandro Vera, que no va disputar ni un sol segon del partit i tampoc estava Rafa Llopis. Després d'aquell cop, recorden, a falta de molt poquet per a que finalitzara el partit, si no recorde mal, 9 segons per al final de l'encontre en la setmana passada front al Calp, i on Rafa Llopis, com dèiem, ha tingut que ser, ha hagut de ser baixa en este partit front al Carolina. Això sí, la resta de l'equip no ha notat en excés la seva baixa després de, com dèiem, aconseguir esta victòria 54-80 front al conjunt alacantí del Carolina, a domicili en Alacant. Els tres jugadors més destacats d'este encontre han sigut, per nivell d'anotació, en primer lloc Alejandro Requena, 19 punts i 23 de valoració, i seguits els dos empatats amb la mateixa anotació, els dos amb 14 punts, Alejandro Terrades i també el pivot que substituïa, com sempre, Alejandro Vera, Borja Soriano, que amb 14 punts i 18 de valoració també era un dels jugadors més destacats d'este encontre. Així, pues, amb ells tres, junt a la resta de jugadors, Jovi Merencio amb 3 punts, Joan Hernández amb 5, Liam McGeer 6 punts, 10 de Javi Soler, 7 d'Unai Zamora i 2 punts del júnior, d'Adrià Vives, que sumaven també a Marc Rodilla, que jugava i no anotava, eren el conjunt de l'equip el que aconseguia esta grandíssima victòria. Primer parcial, 11-25 per a l'Units pel Bàsquet Gandia, el segon el guanyava el conjunt alacantí, 13-12, a partir d'ahir ja vencia en la resta del partit els d'Alejandro Mesa. 20-23 el tercer període i 10-20 en l'últim per aconseguir eixe finalment 54-80. El que podem fer és sentir les declaracions de l'entrenador de l'Units pel Bàsquet Gandia, d'Alejandro Mesa, que parlava als mitjans del club al finalitzar l'encontre. El sentim. Sacamos un partido más, una de las finales que nos quedaban. Creo que hemos hecho un partido muy serio desde el principio, pese a los contratiempos que hemos podido tener, la baja de Rafa, la de Vera de última hora, pero creo que el resto de jugadores han estado muy bien, han leído muy bien el partido, hemos sabido sacar ventajas en los puntos donde éramos nosotros más fuertes, hemos podido tener el partido controlado y bastante tranquilo. Nada. Ahora a seguir sumando, una nueva semana de entrenamientos para encarar el partido de Novelda otra vez en casa, otra vez con nuestra afición, que sabemos que son importantísimos para conseguir los logros. Un altre dels protagonistes del partit també feia declaracions als mitjans del club, per a les xarxes del club, com era Borja Soriano, el pivot que de nou tornava a ser protagonista, recordem, amb aquests 14 punts, 8 rebots, una assistència i 18 de valoració. Borja Soriano feia aquestes declaracions a les xarxes de l'Units pel Bàsquet Gandia. Este fin de nosotros que venía aquí a Alicante a jugar contra Carolina, es un partido bastante físico. Los 40 minutos han planteado un partido de un alto nivel y la verdad es que al final lo hemos podido sacar y ahora ya estamos centrados en la semana que viene en volver al pabellón a jugar contra Novelda. Y nos quedan unas pocas finales que jugar. Tenemos la suerte de tener unas cuantas en casa, así que hay que aprovecharlo y sacarlo todo para adelante.
Així pues, després d'esta victòria en la jornada número 21 i també després dels següents resultats que es donaven en tota la jornada, caïa el Lucentum d'Alacant en casa front al Servigroup Benidorm, 75-77, guanyava per tan sols un punt Tuca Múrcia, 76-75 front a l'Infante, també guanyava Begastri en casa del Jorge Juan, 41-69, la victòria de l'Unix pel bàsquet Gandia, també guanyava l'Ontinyent a casa del Calp, 84-90, i la victòria de la Salut Arxena, 75-67, sumat també al descans del Cercomosa Molina Bàsquet, donava la següent classificació en el grup EB de la Lliga EVA. El Primeni, que continua líder en solitari amb 17 victòries i 2 derrotes, i recordem, un partit menys que el seu directe perseguidor ara mateix, la Salut Arxena, també descansava este cap de setmana, com dèiem, el Cercomosa Molina Bàsquet, i baixa a la tercera posició Lucentum, quart, 13-7, els mateixos que UCA Múrcia, i a partir d'ahir ja tota la resta dels 13 equips d'este grup EB de la Lliga EVA. I amb esta taula classificatòria, el Proinveni Unix pel Bàsquet Gandia prepara ja el partit del proper dissabte front al colista, front al Club Bàsquet Jorge Juan, en esta planificació setmanal. Ahir van descansar, al igual que ho faran demà. Avui entrenen el dijous i el divendres també. I el dissabte el partit front al Club Bàsquet Jorge Juan, on el Proinveni Unix pel Bàsquet Gandia i el conjunt al complet tenen preparat una iniciativa per intentar portar al màxim de persones al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I és que els socis, com sempre, tindran l'entrada que ja els entra dins de pagar l'abonament de la temporada, i a part d'això, qualsevol persona que vagi al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia amb un motiu faller, dona igual el que siga, una parca de falla, un blusó faller, una manta morellana, un mocaor de falla, qualsevol motiu relacionat amb les falles i que el porten el dissabte al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, l'entrada costarà, li costarà tan sols un euro. Així pues, entre els abonats, els menors de 16 anys que entren de forma gratuïta i qualsevol aficionat que vinga amb motiu faller i que tan sols pague un euro per la seva entrada, intentaran des del Proinveni Unix pel Bàsquet Gandia, en unes dates molt complicades, com són les dates actuals, per tant, de ben faller, doncs des del club intentaran que hi hagi més gent dins del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Com dic, sabem que són dates complicades, sabem que estem en un moment dur per a que la gent vagi al pavelló, però amb iniciatives com esta intenten portar al màxim número de persones al pavelló. Així pues, recorden, si tenen qualsevol motiu faller per casa, mantes morellanes, mocadors, parques de les falles o blusons o polars, qualsevol motiu de les falles els portarà a pagar tan sols un euro per al proper partit. I si encara aixina no poden anar al pavelló, recorden que sempre podran veure el partit a través de Telesafor en HD, en alta definició, i també per streaming en telesafor.com. I ara ja és moment de parlar de la resta dels equips de la nostra comarca, que ja saben que, com sempre, els seus equips sèniors estan dividits en tres categories, l'autonòmica i la preferent en categoria masculina i la preferent en femenina. En masculina, en autonòmica, dos partits. El Club Bàsquet Oliva vencia 74-80 front al A de Savi B i continua líder de la categoria autonòmica. Per la seva banda, el Club Bàsquet Tavernes guanyava 79-62 frontal Teulada i va noveno en la taula classificatòria. En preferent, la veritat és que el Xeraco Bàsquet Club està en un mal moment després de perdre en les semifinals de la Copa i en el derbi d'este cap de setmana front al Construcciones San Blas Units pel Bàsquet Gandia, també caïa derrotat, o el que és el mateix, guanyava el conjunt gandià en casa del Xeraco 61-69. D'esta forma, el Units pel Bàsquet Gandia és segon classificat i el Xeraco Bàsquet Club és
tercer, això sí, amb dos partits menys que la resta dels seus rivals més directes. Això en categoria masculina. En la categoria femenina tenim bons resultats dels nostres equips. Sobretot del Alpesa, Club Bàsquet Tavernes, que guanyava en casa del Farmàcia 24 Hores, Units pel Bàsquet Gandia, 44-50. Segon és el Tavernes, tercer el Farmàcia del Paseo, i en sisena posició està el Club Bàsquet Oliva, que caia derrotat 43-45 front al Verger. I fins ací tota l'actualitat esportiva del bàsquet de la nostra comarca, amb tots els nostres equips sèniors, Gandia, Xeraco, Tavernes, Oliva, i demà tornarem, com sempre, amb més esport. On? Pues com sempre, ací, a Fem Esport, a Telesafor. Disfruten d'este dimarts i fins demà.